a tots. Les companyes de Trenquem el Silenci m'han preguntat per què penso que serveix la biblioteca feminista. Diu la Malala Yousafzai, existeixen poques armes al món tan poderoses com una nena amb un llibre a la mà. Una biblioteca feminista salva vides, millora vides i amplia vides. Quan sentim la notícia d'un feminicidi, acostumem a sentir ràbia i indignació cap al feminicida. Segurament li dediquem algun insult i sovint tenim la idea que és un boig de que ho ha fet pres a l'emoció. Però la realitat ens diu que no són una excepció, que no són una ruptura de normes, sinó més aviat una repetició constant. La punta d'un iceberg que sustenta en un entramat ideològic, i aquest en un sistema econòmic. El feminicida és un filiçà del patriarcat. El que executa és un càstig sobre el cos d'una dona que ha gosat sortir de la norma. El feminicida, el violador, exerceix el que considera un dret i en la seva acció de dominació llança un missatge sobre totes les dones i dissidències. El teu cos no és teu i la dissidència té un càstig. I ho sabem prou bé, si ens toquen a una, ens toquen a totes. Si ens toquen a una, responem totes. La Silvia Federici ens explica com el patriarcat i el capitalisme estan íntimament lligats i com necessiten executar aquesta violència per existir. També necessiten justificar la seva existència amb un sistema cultural que ens diu que hi ha dos sexes, que un té drets i l'altre obligacions, que un és fort i raonable, l'altre és dèbil i salvatge, que un necessita ser cuidat però sense que es noti, i l'altre pot suportar el pes de cuidar tota una família també sense que es noti. Que un no plora sinó que s'enfada i l'altre no s'enfada sinó que plora. Que un no pot reprimir el seu desig i que l'altre provoca desig i, a més, és la seva obligació ser desitjable. Aquest marc de pensament és el mateix que sosté que l'humà té dret sobre la natura i sobre els animals, que l'home blanc té dret sobre els pobles a qui ha racialitzat i que si algú se surt del binomi home-dona és un monstre. Que hi ha cossos vàlids i cossos no vàlids i que hi ha una sola manera de relacionar-nos eròtica i sexualment. Ens hem passat la vida veient pel·lícules, anuncis, llegint novel·les que reprodueixen aquest discurs, reproduint nosaltres mateixes aquest discurs, procurant encaixar en el model perquè el contrari és massa perillós. El feminisme és la idea radical que sosté que les dones són persones, diu l'Angela Davis. El feminisme és teoria i és lluita al carrer, com saben les companyes de Trenquem el Silenci, i una alimenta l'altra. A tu teoria le falta calle reclamen les companyes de Ni Una Menos a Mèxic. És per això que és tan ric el pensament feminista, perquè discuteix amb si mateix i creix constantment. A la biblioteca hi trobarem llibres sobre la història del feminisme, sobre els sufragistes a Catalunya o títols insignes com Una habitació pròpia de Virginia Woolf. A aquest feminisme que exigia drets de ciutadania per a les dones se li va reclamar que no estava tenint en compte els eixos de classe social o de raça. Que no sóc una dona, exclama el 1851 Sojourner Truth, nascuda esclava i alliberada per si mateixa, que va lluitar durant tota la seva vida per la llibertat de les seves germanes i germans. Dona, raça i classe d'Angela Davis o feminisme i anarquisme de l'Emma Goldman ens aporten matisos i riqueses a aquest primer feminisme que reclamava dret de vot i de propietat privada. El feminisme és per a tothom, en diu la Bell Hooks, i la Chimamanda Ngozi ens recorda que tothom hauria de ser feminista. I a les pancartes de les companyes racialitzades llegim que el feminisme serà antiracista o no serà. Perquè un feminisme que no té present el racisme estructural del sistema, el privilegi en el que vivim les dones blanques vers els pobles racialitzats, no és un feminisme darrere. Un feminisme que se sustenta en traspassar les tasques de cures a dones més precàries, un feminisme que no doni importància econòmica i moral a aquestes tasques, que no reclami que se solucionin col·lectivament, no és un feminisme darrere. Les companyes de Sindillar, el Sindicat de Treballadores Domèstiques, ho tenen ben clar. Ningú no serà lliure fins que totes ho siguem, diu la Fanny Lou Hammond. I és important dir-ho ara que assistim a un genocidi televisat a Palestina. A cas no maten dones i nens les bombes d'Israel? És importantíssim escoltar i donar veu a les feministes gitanes, Movimiento de Mujeres Romaníes de
Angela Coxe, a les marroquines com la Fátima Mernissi, Marruecos a través de sus mujeres, i llegir sobre l'esperança construïda col·lectivament a Rojava, al Kurdistan, dona, vida i llibertat. A El otro lado de la muntanya, la Mina Salami es pregunta: si només la gent amb poder ens ha explicat sempre què és allò important, quantes formes de saber valuoses ens hem perdut? Durant segles, l'imperialisme i el patriarcat han dominat les cultures i les formes de pensament imperants i han definit així qui som i qui volem ser. I ens convida a mirar les coses des de l'altra banda de la muntanya. Es queixa la Rebecca Solnit que els homes li expliquen coses. L'anècdota és d'un en concret que li va explicar un llibre que ella mateixa havia escrit i que ell ni tan sols havia llegit, encara que ella l'anava avisant. I la Najat El Hakmi ens parla del feminisme i identitat sempre han parlat per nosaltres. A No me cuentes cuentos, la Sandra Sabatés narra històries reals d'agressions sexistes que tenen ressò en alguns contes populars. I la Graciela Perriconi ens parla de la construcció del gènere en la literatura infantil i juvenil. Dret al propi cos ha sigut una consigna feminista al llarg de la història. Les dissidències sexuals i de gènere, el dret a l'avortament o el treball sexual són algunes de les manifestacions d'aquesta consigna. A la biblioteca trobarem llibres sobre justícia i feminisme, treball sexual, consentiment, maternitat i desig. Ningú no neix dona, s'arriba a ser-ho, assenyala la Simone de Beauvoir als anys 50 i el sistema sexe-gènere comença a no ser tan fer-ho. Si s'arriba a ser dona també es pot no ser-ho, ens explicarà més endavant la Monique Wittig el pensament heterosexual. I en la mateixa línia, però una miqueta més fum, tenim a les vendes amb la teoria King Kong. Podem llegir a la biblioteca un clàssic de culte com Stonebridge Blues. Segurament aviat podrem gaudir de la Butler, de l'Apreciado i d'altres autors de la teoria queer. També la Lola Robles ens explica el debat sobre transfeminismes i identitats confinades. Com és possible que un mal que queixa el 51% de la població de 2 a 5 dies al mes, durant més o menys la meitat de la seva vida, no hagi trobat encara un remei? A Mujeres Invisibles para la Medicina, la Carme Valls ens parla del viatge de gènere a la ciència mèdica. Vivir y superar el cáncer de mama, d'Hilaria Bianchi, Tu menstruación sostenible y en positivo, de Paloma Alma o Coño Potens, de la Diana Junyent. Sabíeu que les dones tenim pròstata? I que la forma hímida real del clítoris no es va descobrir fins al 2005? Mi cuerpo, mi vida, mi forma de follar no se arrodilla ante el sistema patriarcal. A Sin regles, eròtica, llibertat femenina i la madurez, l'Anna Freixas ens parla de la sexualitat després de la menopausa. En la intersecció entre salut, el dret al propi cos i l'obligatorietat de la bellesa ens trobem amb la grassofòbia. La meva estimada Magdalena Piñeiro desmunta els mites sobre el cos gros i analitza el perquè i com actua la grassofòbia, el stop gordofòbia i les panzas rebeldes. És imprescindible també el clàssic El mite de la belleza, de Naomi Wolf, on l'autora analitza la relació entre l'alliberament femení i l'exigència de cànons de bellesa cada vegada menys realistes. Una brillant imperfecció és un assaig sobre la malaltia, la discapacitat i el dret a escollir la vida que volem portar des d'una perspectiva interseccional que uneix discapacitat, antiracisme, transsexualitat, sexualitats no normatives, feminismes grossos i justícia climàtica. És possible un urbanisme feminista? També les ciutats han sigut construïdes a mida dels homes, del capitalisme i del patriarcat. El col·lectiu Punt 6 ens parla d'urbanisme-feminisme. I Autodefensa Feminista, la Maitena Monroy ens ofereix eines pràctiques per identificar i encarar les diferents formes de violència masclista que ens trobem a la vida quotidiana. La Bell Hooks, a Voluntat de canviar, Hombres, masculinitat i amor, els parla amb amor als companys homes i procura oferir claus per transcendir el model patriarcal i masclista de relació. I a Masculinidades i Feminisme, el Joaquín Aspiaso es qüestiona el rol de les noves masculinitats i convida una mirada crítica sobre elles. Finalment, a Per què les dones salvaran el planeta? La Vandana Shiva, la Caroline Lucas, Maria Mies i Yayo Herrero exposen els vincles entre ecologisme i feminisme. La igualtat de gènere és imprescindible per a l'acció climàtica.
Espero que gaudiu d'aquest cofre del tresor i desitjo a la biblioteca molta activitat, lectures i debats, i que segueixi aportant cada any títols tan interessants i obrint noves línies de debat. Vull tancar amb una frase d'una de les autores de la biblioteca, la Chimamanda Ngozi. Imagina com de felices seríem, quanta llibertat tindríem per ser nosaltres mateixes si no tinguéssim el pes de les expectatives de gènere.